Aquest era el moment en què el conseller d'Economia, Carles Manera, lliurava a la presidenta del Parlament Balear, Maria Antònia Munà, el projecte de pressupost de la comunitat per l'any que ve. Els primers de la història que no són satisfactoris, ja que es contreuen un 4,9%. Els comptes per 2010 sumaran 3.384 milions d'euros. Es retallarà la despesa, mentre que se sosté la inversió i els beneficis fiscals sense pujar els imposts. Carles Manera ha aprofitat la presentació dels pressupostos per anunciar que els propers mesos fusionaran moltes empreses públiques que depenen del govern balear. Tot i no especificar si això suposarà que part dels treballadors quedin a l'atur, ha assegurat que aquest tema es negociarà amb els agents socials. Que de manera insisteix que el sector públic s'ha de retallar i que els pressupostos de la comunitat tenen normativa. S'ha pensat que era oportú que el pressupost recollís la possibilitat de que pugui haver-hi empreses públiques, fundacions, consorcis, que es puguin fusionar a partir de sinergies en les seves activitats i necessitats del sector públic. Per tant, el pressupost no defuig aquest compromís que se va adoptar en el seu moment per part del govern i treballa amb aquesta línia.